fa com 8 milions d'anys que no m'assec aquí amb la càmera a gravar alguna cosa per YouTube, però és que el tema que vull parlar avui, que és una cosa que m'obsessiona des de fa molts anys, crec que necessita un vídeo una mica més extens que no un Reels o una cosa així. Així que avui, gent, us vull parlar de la depilació. Està clar que totes som conscients que la depilació és una cosa que ens ve imposada per la societat, que suposo que si no vingués donada no ens depilaríem, perquè ens donaria igual i ho veuríem naturals. Però per mi és una cosa que em remou des del minut en què em vaig depilar allà amb 13 o 14 anys i que tenia el run-run aquest interior de que això per mi no era, que m'estava fent alguna cosa contra natura, que no em sentia 100% còmoda i no ha sigut fins als 28 anys que he sigut capaç de deixar-me de depilar i sentir-me còmoda amb mi i còmoda més o menys, no 100%, en què em vegi la gent. La cosa és que a casa sí que és veritat que no he tingut com una educació de depilats des del segon zero. Ma mare era bastant liberada en aquest sentit de pues me depilo o no em depilo i mai amb cera, que això és algo que agraeixo moltíssim, però tot i que jo, quan em va començar a sortir el pèl, no em vaig ratllar, com jugava en un equip de bàsquet, on totes les xavales amb 13-14 anys es van començar a depilar, jo sí que és veritat que em vaig començar a sentir malament de ser l'única que no es depilava i en un moment donat li vaig dir mama, em vull depilar, i així va ser el meu inici amb la depilació. Sí que és veritat que en aquell moment jo creia que ho feia perquè m'agradava i bàsicament la realitat era perquè no volia ser la peluda de l'equip, però bueno, em sentia més o menys bé. I sí que no va ser fins ja més gran, 16, 17, 18, que em vaig adonar que m'estava depilant també per una mica per l'acceptació dels tios, que a mi em feia com molta vergonya i em semblava algo catastròfic que el meu nòvio de llavors em veiés amb pèls on no tocava i per això seguia com amb aquesta inèrcia de depilar-me les cames i les aixelles. És veritat que dono moltes gràcies a que mai m'ha donat per depilació completa de pubis. Sí que he fet les meves gilipolleces amb la cuchilla, però bueno, com que mai m'ha obsessionat de més aquesta part. I també és veritat que, gràcies a Déu, tampoc la cera ha tocat el meu bigoti, sempre amb pinces, fins que un dia vaig dir prou, i ara no me'l trec. També és veritat, soc mega conscient que sóc una dona que dintre del que és, soc poc peluda, dins de cames, aixelles, pubis, no tinc pèls a llocs on em podria fer més vergonya perquè la societat ha marcat que t'ha de fer vergonya tenir pèls a altres llocs, però la qüestió és que no va ser fins als 22, 3, crec, que vaig passar un estiu, que quan dic un estiu són 3 setmanes a Manchester estudiant anglès, que em vaig plantejar el fet de dir, vale, estic 3 setmanes fora on no em coneixerà ningú, és estiu, potser vaig amb tirants o pantalons curts, vaig a deixar-me de depilar, a veure què passa. O sigui, aquesta premissa de a veure què passa, o sigui, avui en dia em sembla al·lucinant i molt fort, perquè què ha de passar si et deixes de depilar? Doncs bàsicament que et surten pèls i ja està. Però gràcies a fer aquest exercici, la veritat és que em vaig adonar que em veia guapa amb els meus pèls a les aixelles i a les cames. Llavors va ser com el primer pas d'adonar-me'n que bàsicament m'estava depilant pels altres, no per mi, i acceptava cegament que això és el que em tocava per ser dona, no? Depilar-me. Llavors va ser com obrir-me els ulls, però també us he de dir que per molt oberts que els tingués, no em vaig deixar de depilar. O sigui, va ser com, vale, sé per què ho faig, però encara em fa molta vergonya que la gent em vegi amb pèls. Llavors vaig anar com fluctuant el fet de que, encara que em depilés, com que trigava més en tornar-me a depilar i llavors sí que em deixava veure amb les cames una mica peludes, amb les aixelles també una mica de negre, i això va fer que any rere any com que m'empoderés una mica més a que els altres em veiessin així. I ja us dic, o sigui, si el fet aquest d'anar-me a Manchester va ser amb 22-23 anys, no ha sigut fins als 28 que no he fet el pas de dir em deixo de depilar i me la suda completament. Això va ser l'estiu passat, em vaig depilar per últim cop per anar-me'n a Egipte i després al tornar va ser com vale, prou, m'ho deixo i a veure fins a on. El meu pensament va ser com em deixo créixer els cabells, bueno, els cabells no, els pèls, a veure fins on arriben. Perquè una cosa que em ratllava molt és que
amb aquests 28 anys que tinc, tinc 29, mai m'havia permès la llibertat de deixar-los créixer i veure com són, o sigui, hola, pels de l'aixella, no sé, o sigui, no sé ni quina textura teniu, ni quina llargada màxima arribeu, ni quina forma, ni absolutament res. Llavors el pensament va ser com, vale, a mi em dona igual veure'm peluda, però és que anem a fer-ho bé i a veure fins on arriba i a conèixer-me bé i no sé, saps, com acceptar una altra part del meu cos. I relacionat amb això em va passar una cosa fa poc que m'ha fet molta gràcia i va ser com un uau. O sigui, jo vaig a la piscina i això a mi em posa en situacions referent a la depilació que em fa com plantejar-me coses i pensar. Una d'elles és, l'altre dia estava fent crawl, allà tan tranquil·lament, i vaig notar una cosa d'així, i vaig ser com, què és? Us dic què era? Pues eren els meus pèls llargs que no s'havien depilat des de l'agost, flotant. I va ser com un, uau, o sigui, han tingut que passar 12-13 anys per sentir aquesta sensació que és una sensació que és supertonta, que no implica res, que no és una gran revelació. Sé que és una tonteria, però el meu pensament va ser com un quantes noies els hi passarà el mateix que mai han sentit els seus pèls de les aixelles flotant al mar. I una altra cosa que em fa pensar molt quan vaig al gimnàs, clar, jo estic en un vestuari de dones, doncs veus a la gent despullada. I jo miro molt. Un dia em fotran una hòstia, però jo miro molt el cos de la gent. I una cosa amb la que em fixo és amb la depilació. I us dic que crec que mai he vist una tia en el vestuari, i mira que hi ha franja des de 14 fins a les abueles màximes, que porti les aixelles peludes, les cames peludes, i quasi totes porten el pubis ultra mega depilat. I a més això, una cosa que em crea com certa ansietat de dir com pot ser que en aquest baremo de dones tan diverses, de cercles tan diferents, que moltes no tenim res en comú, tothom vagi depilada. O sigui, em sento molt sola en aquell moment. Però també us he de dir, tot el còmode que estic en el vestuari, ensenyant els meus pèls lliurement, quan vaig a la piscina ha sigut un procés que m'ha costat molt de dir, si aquest senyor d'aquí, que sembla un os, pot estar nedant tranquil·lament amb els seus pèls a les esquenes, al pit, a les cames, als braços, lliurement, jo perquè m'he de sentir malament per portar pèls a les aixelles. Amb el temps, o sigui, si cada vegada que vaig a nedar em vaig exposant a ensenyar-me tal qual, doncs al final arriba un moment que internament suposo que ho he normalitzat i m'ha donat més igual, però també us dic que quan faig aguagim allà amb totes les abuelites i tinc un xaval de 19 anys davant donant-me la classe, en el moment que he d'aixecar els braços em fa bastanta vergonya. Però bueno, que amb el fet d'exposar-me i de com acceptar-me a mi i veure que els senyors també poden anar lliurement amb pèls, doncs a poc jo em sento més còmoda i és algo que m'alegra molt perquè fa com uns anys enrere anar a la piscina, si portava pèls era com quin pal, quina vergonya, que rotllo. I amb tot això que us estic dient, que sembla que sigui com que guai, he acceptat 100% el meu cos, també us he de dir que l'altre dia vaig anar a Menorca a passar 3 dies, que en el meu cap era com, això ja és estiu, aniré amb banyador, doncs us creieu que em vaig depilar les aixelles? O sigui, en aquell moment vaig entrar com en un col·lapse i vaig dir, fora! Però és que els 2 dies ja era com, vull que em torni a créixer perquè això em molesta i estic millor amb els meus pelidos a la mar. Quan no tinc pèls és com, és un cos de nena, de Barbie, no em veig natural i realment ha arribat un punt on em veig molt millor amb pèl que sense i això és com, ai, quina alegria. I en tot aquest procés de tants anys d'acceptar com la naturalesa del meu cos, un dels grans hàndicaps també era com exposar-me als senyors. O sigui, amb els meus novietes era com, quina vergonya que em vegin amb un pèl aquí o amb un pèl allà. També és molt guai perquè va ser just en el punt en què ja estava com decidint de dir em deixo de depilar que vaig conèixer el meu nòvio i llavors va ser com un jo em mostro tal qual i a veure què passa. I llavors també això em va ajudar com a acceptar-me a mi mateixa, que és una mica merda com trobar l'aprovació amb un senyor, però va ser, no sé, va ser com la forma de dir, és que no passa res, o sigui, vull dir, no sé, natural, sóc així, si t'agrada bé i si no, doncs xau. I us preguntareu que per què ve tota aquesta xapa, doncs simplement perquè tenia ganes de compartir-ho i veure si hi ha més gent i que ens recolzem les unes amb les altres, però bàsicament per això. Sí que ve més motivat perquè l'altre dia em vaig posar a buscar informació sobre la depilació i no sé, vaig veure que és una que es fa des de, bàsicament, sempre, que els egipcis ja ho feien, els grecs també,
sempre hi ha hagut com aquest fet de treure els cabells, que es creia que és algú més de les classes altes que de les baixes. Com sempre, la gent que té diners es pot preocupar per fer pijaries. I també, vaig veure que en el punt àlgid que es va ficar de moda va ser bàsicament al 1914 o així, que el senyor Gillette va dir: hòstia, si jo estic comercialitzant amb els homes amb la cotxilla perquè s'afeitin la cara, anem a fer que les dones, que no tenen pèls a la cara de normal, es depilin altres parts del cos. I llavors va treure la Gillette per dones, ho va publicar a les revistes femenines i va crear la vergonya a les dones. Bàsicament això per les aixelles, perquè era un moment en què el 1914 començava als 20 i la roba ja era molt més lleugera, s'ensenyava més pell, llavors va ser un moment en què potser les aixelles van aparèixer en públic per primer cop. I després, un altre punt clau va ser el 1950 i alguna cosa, quan la Segona Guerra Mundial, que el nylon escassejava, llavors no hi havia matèria prima per fer les mitges, les dones van deixar d'utilitzar mitges i llavors es van començar a depilar les cames perquè no es veiessin peludes. Llavors, bàsicament, la depilació va vindre perquè vam començar a exposar parts del cos que abans no ensenyàvem i d'alguna forma se'ns va fer creure que aquests pèls eren objecte de vergonya. També té molt a veure la pornografia, que no sé quin any, el 70 crec, no sé si va ser una revista o què, va publicar fotografies de dones amb el pubis depilat i allà va entrar el furor del pubis depilat, que jo crec que és de les pitjors coses que ens ha passat a la vida. I ja està, no sé, em va semblar com molt curiós i llavors llegir aquestes coses va encendre un altre cop l'engranatge de lo que penso de depilació, de com ho he viscut, en el punt en què estic i simplement ho volia compartir amb vosaltres i no sé, si podem entablar com conversa estarà molt guai. Ens veiem a la pròxima.